d'aquests problemes no motors que encara no tenim resolts. Particularment, ja saps que aquí sempre ens han interessat, que és el trastorn cognitiu, la fatiga. Tu abans deies que sou vosaltres els que heu de dir. Hi ha moltes enquestes de què és el que importa al malalt, que ja té la malaltia, i us sorprendria que no són els problemes motors, tal com deia l'Eduard. El primer, per exemple, s'acaba de publicar un estudi que fa seguiment a 5 anys de la cohorta aquesta del PPNI, que és un estudi que ha agafat gent molt inicial que va seguir, i és en el qual participa també l'Eduard i la Fina, que veu que al cap de 5 anys els principals problemes, el 75% del que es queixa és de fatiga, no es queixen de tremolor, això ve després.